Sí, falta un tema i vull aprofitar per, bueno, primer que res, lògicament, donar-vos les gràcies. Ha sigut, m'he sentit super a gust, molt ben acompanyat, molts d'aquí ja sou quasi família, i bueno, bé, donar les gràcies a la coordinadora de les festes de Sant Raimon, bueno, concretament, especialment al David Agustín, perquè he tingut més tracte, però de tots, per donar-me aquesta oportunitat de tocar aquí al meu poble, que ja tocava, i en aquell lloc que per mi és especial. Bueno, m'agradaria també donar les gràcies a l'Ester, com sempre, que m'acompanya, i una pregunta. Espero que us hagi agradat. Acabaré amb Point of No Return i encara que molts de vosaltres ja teniu el CD, qui no el tingui i us hagin agradat aquestes cançons, sapigueu que després ja tindré. Us dic moltes gràcies.
escuchar por vosotros.